Premi Ciutat de Manacor 2020. Premi de Poesia Miquel Àngel Riera. El jurat, format per Begoña Méndez Seguí, Antoni Riera Vives i Toni Xumet Rosselló, destaca que els paisatges incòmodes de l'absència que es descriuen en el poemari es mostren amb una expressió continguda i un lirisme de versos madurs i mesurats, que s'endinsen en una serenor capaç de dominar el dol, tantes vegades inclement. El temps passa, i és dolor, i és por, i és memòria, i tanta vida alhora. Taula, llinda, insomni, mordassa, silenci absolut, tendresa, foc, maregassa, maremot, despòtic, dol, ombres al rebost, quietud. De mica en mica, la quietud s'hi imposa i tot es difumina en gran cerimonial. Un tel premonitori hi vaga, un vertigen de constel·lacions senzilles, casolanes, de petites, lànguides morts pretèrites. ai, Demà, ai, demà, ai, demà, ai. existir. L'ahir és un demà il·lusori que mai no va existir, ni tan sols en el miratge del poema. La casa que tindràs no serà pas massa gran, ans al contrari, serà més aviat petita, però còmoda, estreta i no obstant això del tot confortable, senzilla, sense ostentacions ni superflus ornaments. Tota la vida has volgut una casa. La tindràs, serà teua per sempre més. Amén. Espera que vindreu a veure'm. Des de València l'autor ens diu: «Soc un home de paraula llegida i escrita, o viceversa. L'ordre dels mots no altera la bellesa. Soc un home de paraula i do, pronunciada en veu alta o en silenci, amatent entre els llavis. M'estime molt els llibres i la vida i els llibres, sense solució de continuïtat, indestriables. El meu amor ets tu, la llengua en què m'estimes. Catalana, subratllem això, perquè és petita i gran alhora. I em fa venir al cor batecs de ressonància antiga, l'alè, la sang, la vida. Ara és Manacor. Soc un home de paraula». El Premi Ciutat de Manacor de Poesia Miquel Àngel Riera, amb una dotació de 3.000 euros, i la publicació en paper de l'obra és per Juli Capilla, per l'obra La casa buida. Premi Ciutat de Manacor 2020. Uns premis en versió confinada. Perquè la cultura no s'atura. No s'atura.